Dani, explícales ya que hemos ido a comprar esto, ¿qué es esto? Una tapa para tapar la plaga que va a portem 8 anys fent un projectador urbà aquí a l'escola i va ser com una evolució d'aquest projecte, o sigui, de com incloure les noves tecnologies en un hort. L'idea de l'Smart Hort ha sortit un dia que estàvem treballant l'audiència pública, les Smart Cities i els sensors. De repente ens va ocurrir fer un Smart Hort fent servir els sensors d'humitat i rec automàtic. Amb el temps tindria més sensors, com un megàfon que espanta ocells i una placa solar. En la seva concepció, el projecte tenia dos línies, o sigui, una vessant educativa, didàctica, que els nanos posessin en contacte amb tot el seguit de coneixements que implica portar un hort endavant. Però també, en el cas dels nostres alumnes i de la població que tenim, té una vessant terapèutica, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, el treball en l'hort, l'experiència amb éssers vius que van creixent i que ells han de cuidar i que ells han de controlar, els donava, bueno, tenia una vessant per molt d'ells molt important. O sigui, el fet de conèixer les noves tecnologies i de poder-les aplicar a alguna cosa que ja controlen i que els hi agrada, doncs va ser com un pas endavant. Això és el fil de barquí, però quins altres tornavisos? Ens havíem portat la taula, la vam muntar a l'octubre, vam plantar cebes, ens van donar una tableta que ens ajudaria a controlar l'hort. Es diria que és com el servei d'hort de l'hort. L'Scratch és un programa que pots fer vídeos, animacions, i amb l'Scratch el que volem fer és controlar l'hort perquè regui, controli la temperatura, un munt de coses. La idea quina és? Que d'aquesta forma estalviem aigua, estalviem energia, solament el fet de no haver de sortir, obrir finestres o obrir la terrassa, que tenim aquí la terrassa, i no haver de sortir, és un estalvi energètic de calor de la classe que a l'hivern no es perd. La mateixa taula en si és el projecte i és l'objectiu. I com els nanos són els que van ideant o van acompanyant aquesta taula perquè creixi amb les seves idees i amb els seus coneixements. Jo baixaré a baix, he vist.